exemple, a les 10, 2:15, ja, això ja està estarà, i llavors ja serà... Bona tarda. Per als sabanyencs que aneu arribant, dir-vos que us convidem a comprar la tarja per apadrinar una espelma que servirà per fer la gran senyera, la gran estelada per les nostres llibertats. Moltes poblacions, per tant, això cada vegada es va engrescant més i és imparable. Anem avançant dia a dia. No hi ha qui ens pari, senyors i senyores, nens i nenes, que hi anem. Bona tarda. I visca Catalunya! Suposo que molts de vosaltres... Que l'hem de fer molt grossa. Estònia, Letònia i Lituània van fer una cadena i d'aquella cadena va sortir la independència. Per tant, atenció, que la cosa s'ho val. Molts presents que van signant i van fent cua molt aplicadament. Aquí està clar que hi ha gent molt educada, es nota gent de pedigrí i tots fent posadets. No hi ha aquesta consulta cap problema, cap problema. Ens hem de tabalar pas. Nosaltres som molt educadets i els demanarem ben demanat. Si pot ser, farem legal, perquè no faci... En el cas que no ens fessin cas, en aquest paper... Lamentem que alguns companys no n'hagi pogut tenir, però de les formes l'important és que tots plegats allà ens identifiquem. Per tant, gràcies a tots plegats. Sí. És que n'hi ha algú que té el consignat En qualsevol punt. continuació. Què et sembla? Quin efecte et fa això? Emocionant.